Què són les diputacions? Les diputacions provincials tenen el seu origen en la Constitució de 1812, però no serà fins dues dècades més tard, amb la distribució provincial d'Espanya, quan es consoliden aquestes institucions. El criteri per establir les dimensions de la província va ser la distància efectiva que un carruatge podia fer durant una jornada de viatge des de la seva capital, per així prendre totes les decisions des de Madrid. Les diputacions estaven inspirades en el model centralista francès i l'objectiu era crear delegacions territorials administratives en cada província. Amb la fi del franquisme i l'arribada de la democràcia, les reivindicacions dels diferents territoris desembocaren en la creació d'autonomies que havien d'assumir totes les competències que pertanyien a les diputacions. Era el moment de dissoldre les diputacions, ja que deixaven de tindre sentit. Però per què no van eliminar les diputacions en eixe moment? Simplement perquè no els va eixir dels... Para. De fet, en el 83 es van liquidar les diputacions de les comunitats autònomes uniprovincials de Cantàbria, Múrcia, Madrid i La Rioja. Prova evident que eren prescindibles. Ni el PSOE ni el PP, que les han gestionat durant estos 36 anys de democràcia, han volgut canviar pràcticament res. És més, en els darrers 20 anys de governs amb majoria absoluta del PP, les diputacions s'havien convertit en un lloc de corrupció, prebendes i enxufisme, on es gestionaven els diners públics d'una forma totalment arbitrària, clientelar i opaca. La gran part es donaven a dit, per no parlar dels tristament coneguts casos de corrupció, Imelsa, Taula i del famós... 8.000, 9.000, 10.000, 11.000... 12.000 euros, 2 milions de calés. Ara, des de Compromís, ens trobem en la paradoxa d'haver de governar les diputacions i al mateix temps voler acabar amb elles. Aleshores, què fa Compromís treballant a les diputacions si vol eliminar-les? En primer lloc, per una qüestió de responsabilitat. Gestionar-les amb eficàcia, de manera equitativa i transparent. En segon lloc, treballar conjuntament amb el Consell i així coordinar polítiques i optimitzar recursos, alhora que es dona més capacitat de decisió a alcaldes i alcaldesses. A poc, les diputacions han de perdre pes. Però Compromís no governa en solitari. Cal negociar amb la resta de partits per acordar el nou model d'organització territorial i fer possible la supressió de les diputacions. Però per fer-ho cal reformar la Constitució espanyola. I ja sabeu com és això de fàcil. Si desaparegueren les diputacions, els municipis menuts no quedarien desatesos, perquè les competències i els recursos econòmics passaran a ser gestionats per la Generalitat, les mancomunitats i els ajuntaments. Pel que fa als treballadors i treballadores públiques, també es reubicarien en aquestes institucions. Des de Compromís pensem que les diputacions representen un model obsolet, amb competències duplicades que tenen un elevat cost econòmic i excessiva burocràcia, amb una tria no directa dels seus diputats i que, conseqüentment, són unes institucions totalment prescindibles que cal eliminar. Per tant, des de Compromís, treballem per un model de gestió eficaç, àgil i transparent, on els recursos arriben als municipis independentment del color polític dels ajuntaments i on les comarques siguin la base d'un país més cohesionat i just.